Especialista i responsable de l'àrea de deports. L'any passat, en el 2022, intentarem recuperar la carrera de la dona, una carrera que feia 16 anys que no se celebrava. Però bueno, no vam tindre sort i l'oratge es va impedir en dues ocasions que la poguérem celebrar. Però enguany tornem. Enguany tornem i demà a les 11 hores des de la plaça Major donarem visibilitat a la dona, al mateix temps que serem solidaris amb l'associació Adafir, que reuneix a les dones afectades per aquesta malaltia de la fibromiàlgia, que és una malaltia silenciosa i que pateixen moltíssimes dones. Per tant, vos que diguem que no s'ho pensem molt. Les dones han de tindre tot el nostre suport, el suport de la nostra ciutat. Queda encara molt de camí per recórrer per a reivindicar el dret de les dones. Una cosa està clara, és que mai tenim que mirar darrere, mai ens han de quedar darrere. Per tant, vos convidem per a demà. Encara que la seva denominació és la carrera de la dona, este event és de participació també per als homes. Jo ja tinc el meu dorsal. Des de l'àrea de deports volem animar-vos a tots i a totes a participar. Podeu encara recollir el vostre dorsal en l'eixida demà en la plaça Major. Tots tenim que estar ahí, tots tenim que estar defendent els drets de la dona. I sobretot una cosa important, i és que no deguem d'oblidar que les carreres de la dona es constitueixen com a un suport transversal al deport femení. És important. I dir-vos també que estem satisfets. Des del Club de la Rabosa, la Delegació de Deports, també l'associació d'Adafir, vos diria que estem satisfets perquè a hores d'ara ja tenim més de 750 dorsals venuts. És una xifra rècord i, per tant, donar-vos d'entrar les gràcies a tots. Com vos dia, animar-vos a que continueu participant. I demà vos esperem a tots, tant el Club de Rabosa, l'associació d'Adafir, com el Departament de Deports de l'Ajuntament, vos esperem demà a les 10:30 en la plaça Major. I vos diré 10:30 perquè farem una activitat antes de zumba, ens divertirem, reivindicarem els drets de la dona. Esta és la carrera de la dona solidària i també deportiva.